Obrim nova comunitat Nightlife al Digital Hits. Avui enfoquem aquesta part del nostre programa dels dissabtes cap a un dels festivals que cada any hi són presents des de Digital Hits, i aquest any, evidentment, no podia ser de cap altra manera. Arnau, què tal? Com estem? Perfecte. Molt bé. Sí, una mica refredats. Una mica refredats, però, no? Però bé, bé, bé. Però vas estar la setmana passada, el divendres passat, puntual al Delirium Festival. No vam faltar, i a més, tota la gent tampoc va faltar al pavelló de Cassà de la Selva. Un festival impressionant, amb Sofia DJ, Lady Evelyn, Luxury i Noé G. Les noies que portaven el festival al pavelló de Cassà de la Selva. Exacte, data rodona, 11 de 11 de 11, per un festival rodó que evidentment va tenir lloc en aquest pavelló de Cassà de la Selva, el Gironès. I com no, avui al Digital Hits tenim el nostre reportatge a la comunitat Nightlife. Arnau, anem-hi? Veiem-ho. Trobem a Cassà de la Selva, al seu pavelló. Tenim un Delirium Festival impressionant, una nau només comandada per dones. Senyors, això és el reportatge de la comunitat Nightlife i comencem així. Estem al punt central de la festa. Escolta'm, des de Digital Hits us volem felicitar per aquest festival impressionant, eh? Moltíssimes gràcies, m'alegro molt que us agradi. Jo, la veritat és que crec que totes ens ho hem passat de puta mare. Parlant malament, em perdó, eh? Escolta'm una cosa, tu te'n recordes de la teva primera discoteca o què? Sí que me'n recordo. Tenia 18 anys i en tinc 21, quasi 22, i la veritat és que ho vaig passar molt malament. Jo no, per què? Ostres, perquè punxava en vinil i era la primera vegada que ho feia en públic, en vinil, i hi havia gent i estava supernerviosa. O sigui, aquella adrenalina del principi sempre... Ostres, eh? O sigui, me'n recordo que ho vaig passar realment malament, però bueno, has de passar aquesta barrera per arribar a estar tranquil·lament i punxar i passar-t'ho bé amb la gent, saps? Escolta'm una cosa, hi ha molts DJs, però d'on és DJs? A veure, què passa aquí? Com és que no n'hi ha aquí? Bueno, jo diria que... Una reivindicació. Jo diria que hi ha un 95% de festes amb nois que punxen, i potser a cada festa grossa n'hi ha una de jockey entre 10 femenina. Llavors nosaltres al Delirium el que volem és que la gent disfruti amb les noies, que realment jo crec que tothom sap que a les pistes sempre manen les noies. Llavors jo crec que una noia a la cabina sap el que vol la gent a la pista. Tu creus que pot portar més públic una noia, sí o no? Depèn, si és bona, no? Sí, no? És com tot, si és bona, com tot. Exacte, clar. Depèn de si ets bona i saps portar la gent i a la gent li agrades i poses bona música i ho fas bé, no?
projectes de futur? On ens podrem trobar tota la gent que ens estigui mirant? Bueno, doncs aviam, en primícia avanço que per fi d'any fem una altra Deliria. No vull dir on, però per fi d'any en altra... Sorpresa. Hi haurà Deliria per estona encara. Molt bé. Escolta'm, com fem amb tota la gent que surt del Digital Hits, et deixo uns moments perquè la tele sigui teva, tu mateixa, el que vulguis. Doncs bueno, a tots els espectadors us envio una abraçada i un petó molt fort i us convido a que vingueu a veure què és el Deliria, una cabina comandada per dones, i crec que qui vingui repetirà. Aquí al pavelló de Caçada de la Selva, festa impressionant que avui tenim aquí, 11 de l'11 de l'11. És una data fantàstica, això, eh? Fantàstic, però és que, a més, amb els millors DJs del moment. Impressionant. Escolta, hem vingut aquí una festa, un festival del mil. I també, com hem pogut veure, tenim unes ballarines espectaculars a l'escenari. Què tal? Molt bé. Escolta'm, vosaltres, a part de ballar aquí, teniu algun lloc més a ballar? Balleu a Millennium, balleu a la Sala Royal... Encara no. Tota la gent, que comença el món de la nit normalment sempre comença sent de cambrera, aquestes cosetes, no? Pues sí. Vosaltres punxeu? No. Ella punxa. Tu, ja ho sabem que punxa. Impressionant, eh? Però us agradaria punxar o no? No. És molt difícil. Tenim amb nosaltres aquí al pavelló de Caçà de la Selva una de les mares d'aquestes artistes. Què tal? Molt bé. Escolta'm, una pregunta. Segurament una sensació molt agradable veure la teva filla aquí fotent un festival del meu. Hombre, i tant, no? I tant. És la millor per mi. Escolta'm una cosa, no sé si ho sabràs tu, això li ve de petita o com va això? Això li ve de petita perquè quan jo estava embarassada treballava en una botiga de discos. Sí o no? I tant. Per tant, per casa deu fotre molt de merder també, o no? Sí, però ja m'agrada. Sí. Escolta'm, tu te'n recordes de la teva primera discoteca o no? I tant. Sí? Com va ser això? Mira, jo tenia 16 anys, vaig ser pobilla d'una discoteca que es diu Xarai de Palafrugell. Ara ja no hi deu ser, ja. No, ja no hi és. Ara ja, això ja deu ser història. Ja, història. L'any passat vam venir també, i déu-n'hi-do quin festival que teníem aquí muntat, eh? Ja ho vaig veure per vídeos i tal. La pregunta que li fèiem també a ella, sí. Te'n recordes de la teva primera discoteca? La meva primera discoteca? Doncs, mira, me n'he recorregut tantes que ara mateix la primera... Sí, no? Sí. Molt bé, doncs esperem que disfrutis aquesta nit, que ens ho passem molt bé i disfrutar-la. Merci, igualment. Nosaltres seguim aquí al pavelló de Caçà de la Selva, fins ara mateix, no marxeu, eh? Seguem aquí a Caçà de la Selva, un ambient espectacular! Escolteu-me, això és impressionant, la festa que tenim muntada avui aquí. Sí. Com us dieu vosaltres? Sí. I tu? Núria! Paula! Laura! Vosaltres veniu aquí per la música, per les noies, com va això? Per la festa i els tios! Per la festa i els tios? Sí! Com prepareu vosaltres la festa? Jo amb la meva ampolla d'aigua i a viure. No m'ho havien dit mai encara. M'han dit que quan sortien de festa, abans es feien macarrons, un plat de macarrons. I ara em diuen que es foten aigua. Vosaltres com prepareu la festa abans de venir aquí? 100%. Ja riuen. Què passa? Què passa? Com la prepareu? Com la prepareu? Amb molta emoció. Però aneu... No es pot dir que estem per la tele, escolteu. M'acaben de dir que es preparen la festa amb ampolles d'aigua. Sí, exacte. Ampolles d'aigua barrejades amb Fanta i Coca-Cola. Sí, exacte. Per la música o per les DJs? Per tot plegat. Per tot plegat. Per totes les DJs. Per la pregunta que fem a tothom, com es prepara la festa aquí en aquesta població? No sé, nosaltres venim amb els amics i es tracta de passar-s'ho bé. Què preferiu vosaltres, discoteca o discoteca improvisada com ara? Dis-
discoteca improvisada. Sí o no? Molt millor. Sí, no? Molt millor. Perquè no és el mateix, sempre busques coses diferents, està bé això. Molt millor això. Molt bé, com fem sempre al Digital Hits, us deixem un temps perquè digueu el que vulgueu per la tele, tu mateix. Penso que les festes estan molt bé i que se n'haurien de fer més. A Cassà és un poble que no se'n fan gaires i està molt bé que se puguin fer festes i com més millor. www.digitalhits.cat, aquesta és l'adreça que evidentment tots heu de saber per veure i per recuperar aquest reportatge. Senyors, des de Cassà de la Selva acabem aquest gran festival de Telíria. Serà a la pròxima Comunitat Nightlife. Vagi bé, adeu.